El que per a algunes persones serà una bogeria, per nosaltres és una gran oportunitat per comprovar les ganes de canvi que té la gent al carrer. En poc més d'una setmana, Castelló en Moviment ha superat les 2.000 signatures que avalen el nostre projecte polític. Però encara tenim per davant el repte d'aconseguir 1.000 signatures més en 5 dies. És un gran esforç el que estem fent per aconseguir els 3.000 avals necessaris per poder presentar-nos a les eleccions municipals. Però la presència continuada als carrers de Castelló ens permet escoltar de primera mà les preocupacions i les necessitats de la gent de Castelló. I és precisament la gent la principal preocupació de Castelló en Moviment. I és per aquesta gent per qui treballarem des de l'Ajuntament.